Ei! Per fi, torna el bon temps. Súriems i forasters. I els 7 que estan al govern, que els actes mai no se'ls veu al ple. Mig d'anterna, que governa, es veu que l'Inca no hi veu. I com és que heu pensat? No ho haveu endevinat? Putos trens de rodalies, graus andenes, tararararara, i per això heu arribat tard. Ui! Veïns del poble vell, vilatans de fora de Súria que veniu a gaudir d'aquestes caramelles. A la plaça hi ha sardanes. I aquesta sardana...